Benvinguts a la tercera edició de Ràdio Josh. Jo sóc Àngela i les meves companyes són Alessia i Mireia. Som l'alumnat d'Estètica de la Música del Conservatori de Música d'Oliva i en aquest podcast ens endinsarem dins del món de la història de la música, centrant-nos en el paper que ha tingut la dona en l'òpera. Doncs bé, ens agradaria remarcar els diferents rols femenins, la discriminació i desigualtats. En conclusió, contar-vos la situació de les dones, però des de la perspectiva que no eixa als llibres de text, des de la perspectiva feminista. Primer que res, quin és el paper femení en la història, Mireia? Moltes gràcies, Àngela. Des d'èpoques antigues, la dona ha tingut el rol de mestressa de casa. Això que significa que el seu paper era secundari i fins i tot es catalogava de bruixeria i s'aplicava coneixements fora del que s'establia. A més, no podem perdre de vista els nostres avantpassats, ja que aquests expressaven els seus laments i agraïments als déus a través de percussions i danses. En aquest moment, el llenguatge universal de la música era unànime i igualatori. Però què passa? Que, desgraciadament, a mesura que la societat avança, es va creant un buit al voltant de la dona, ja que la història sempre ha estat escrita des del punt de vista masculí. Malgrat això, la dona insistia en desenvolupar el seu talent, encara que la difusió de les seues obres va ser obstaculitzada per impediments socials i culturals. Fins i tot va arribar al punt que ocultava el seu nom a través de pseudònims masculins o sota la identitat d'un autor anònim. Jo, al igual que la meva companya Alessia, som flautistes. Doncs bé, aquest instrument va estar molt estereotipat, ja que s'associava a les dones a causa del seu timbre dolç i delicat. Però podem trobar més exemples com aquest? Per tal de contestar aquesta pregunta no cal anar molt lluny. Dins del món de la música, moltes vegades s'han relacionat els instruments amb la categoria física de les persones. Abans, les dones no podien tocar el cello, ja que la postura en què havien de posar-se es considerava immoral, una barbaritat, una postura no femenina. Malgrat això, actualment podem veure com s'està igualant el camp instrumental veient a dones en la direcció d'orquestres, en grups de percussió o en bandes de rock alternatiu. Tot i això, encara trobem grans desigualtats en diferents bandes, com per exemple, en la Filharmònica de Berlín, les dones sols representen el 14% total dels músics. Per tal d'intentar mostrar aquesta realitat que ens envolta, hem preguntat a diverses persones si ens podien dir un cantant d'òpera home i una dona, i aquest és el resultat. Bona vesprada. Coneixes cantants d'òpera homes? No en conec. Pavarotti o... sí, no. De Domingo. Homes? Sí. Claro que sí. El Pavarotti, el Plácido Domingo i pues, algun més n'hi haurà, però no me'n recorde. Pavarotti? Pavarotti. I dona? No. Tampoc. Ainhoa Arteta. No. No. Vale, gràcies. Com podem veure, les dones no són tan conegudes, ja que en moltes ocasions s'obvia la seva vida i treball, tot i que configuren una part fonamental en el món de la música. Si dic el nom de Pavarotti o de Plácido Domingo, a tots ens sona, però què sabeu de Maria Rodrigo? Doncs bé, Maria Rodrigo va ser la primera dona en estrenar públicament una òpera a Espanya. A més, és una de les tantes dones silenciades que intentaren canviar el paper de la dona al món de la composició i de la direcció i superar les dificultats imposades per una societat fonamentalment masclista. Maria es va convertir en un cas excepcional. Anar més enllà del paper que tenia la dona al món de la composició i composar obres simfòniques, òpera, sarsuela i ballet. La seva òpera, Beckeriana, és la primera òpera composada per una dona espanyola i estrenada en un lloc públic en 1915, al Teatre de la Sarsuela a Madrid. Cal dir que ni els propis companys de generació ni algunes dones acceptaren aquesta intrusió de Maria dins la creació musical. Arribats a aquest punt, ens hem de centrar en la figura femenina dins de la música.
Segur que la gran majoria de gent està convençuda que el reggaeton és el gènere musical masclista per excel·lència, però hem de ser conscients que el masclisme no impregna només les lletres de la música moderna, perquè en algunes òperes es diuen coses terribles. Ja siga per malaltia o a mans d'un tercer, el destí de la dona en l'òpera ha estat marcat pel sofriment. Molts espectadors afirmen que això es deu a causa de la naturalesa tràgica d'aquest espectacle. De partida, podem trobar les primeres senyals de misogínia en la influència de la tragèdia grega. L'obra tràgica va néixer en l'antiguitat com una celebració religiosa dedicada a Dionisio, déu del vi. En aquest moment, la dona es representava d'una manera exòtica, insaciable, amb desig carnal. Aquesta imatge crea un rol femení limitat a termes reproductors o bé per satisfer a l'home. Aleshores, què s'entén exactament com a violència de gènere? Podem dir que la violència de gènere és tot aquell acte de violència basada en el gènere femení que puga tindre com a resultat un sofriment físic, sexual o psicològic. Cal destacar que aquest fenomen no s'ha inventat en el segle XX. El que passa és que fa uns anys no es denunciava aquesta discriminació sobre la dona, ja que no sonava algo incorrecte, sinó que era part de la vida quotidiana. D'aquesta manera, en les obres clàssiques de l'òpera, la dona sol encarnar allò incorrecte, allò socialment despreciable, sent degradada per la supremàcia de l'home. Un clar exemple és la justificació del desengany en l'ària La donna è mobile de l'òpera Rigoletto de Verdi, quan canta que l'home és desgraciat quan confia en les dones, ja que aquestes són volubles i enganyoses. Però realment la gent és conscient del que diu aquesta lletra? Per tal de buscar resposta a aquesta pregunta, hem preguntat a la gent si ho sabien després de posar-los un fragment d'aquesta ària. Bona vesprada, reconeixes aquesta òpera? La dona mòbil. Sí. Claro. Sí. Sabeu què diu la lletra? No. No. No sé. Que la dona va en mobilet, en motos. Joder, està en italià. Sí, però està en italià! Donna immobile, no? Era així, no? No sé, això sí que no. Va ser italià, però no sé. Vale, gràcies. Al traduir l'ària, podem saber el que amaga la lletra. La dona és manipulable, canvia de paraula i de sentiments. Aquell que confia en ella sempre és miserable. Tot i això, podem trobar més exemples. En Mozart hi ha òperes que sols amb el títol tenen ja un significat misògin. Così fan tutte, que significa totes són iguals. Les àries misògines van de costat amb les àries que defensen les dones, o amb àries en què es critica severament els homes i el seu comportament envers l'altre gènere. Diu la minyona d'Espina, per exemple, al primer acte de Così: dels homes, dels soldats, espereu fidelitat? Prou falòrnies no és veritat, són tots la mateixa cosa, fets i pastats. Ella mateixa, a l'acte segon, canta: una noieta a 15 anys n'ha de saber un gavadal, on té el diable la cua, que està bé i on és el mal. Per contra, Fígaro, que té dubtes sobre la fidelitat de la seva promesa, Susana, es despatxa a l'acte 4 de les noces amb aquesta ària misògina sense remissió. Obriu un poc els ulls, homes incauts, mireu doncs aquestes dones i mireu ben bé com són. Són bruixes que encanten, per fer-nos patir, sirenes que canten, per fer-se ofegar. Però no en totes les òperes la dona té aquest paper. A poc anirà canviant el seu rol, com podem veure a òperes com La Traviata de Verdi o La Carmen de Bizet, on el personatge femení, encara que sotmès a estereotips i crítiques socials, es manté els seus ideals i no es sotmet als prejudicis d'una societat patriarcal. Aquest nou paper de la dona en aquestes òperes desembocarà posteriorment en l'aparició de l'anomenada femme fatale. Existeix des del principi de la història en personatges com Eva en el cristianisme, que va induir Adam a mossegar la poma, o les sirenes en la mitologia grega que atreien els mariners amb la seva veu i la seva bellesa. Però va ser el cinema, en els anys de postguerra, qui la va posar de manifest. En la cultura podem trobar diverses dones fatals. El quadre Dona Pèl-roja, amb ulls verds de Munch, o l'Anna Karenina de Tolstoi són alguns dels exemples.
Però en la història també han existit personatges com Cleopatra o Mata Hari, que encarnen a la perfecció en la definició de femme fatal, belles, perilloses i irresistibles. Centrant-nos en la música, Salomé és una òpera de Strauss que va tindre un gran impacte en la societat. La trama de l'òpera es centra en la confrontació entre la sexualitat jove de la princesa i la integritat religiosa del profeta Juan Bautista. Salomé és la filla de la dona del rei Herodes i sent una gran atracció pel profeta. Com que el seu pare és poderós, aconsegueix saciar el seu desig de tindre el cap del profeta a canvi d'un ball. Hem estat parlant del món de l'òpera, però podem trobar mostres masclistes en la música actual? Per desgràcia, el masclisme s'escampa per totes les activitats humanes i la música no n'és una excepció. El trobem en lletres de cançons, en videoclips, en la representació de les dones a l'escenari, en el comportament del públic masculí, en les feines de producció i promoció i en el periodisme musical. Tot aquest masclisme encara ens envolta en el nostre dia a dia. Quan les dones no responen a aquest ideal i a més no s'adiuen amb la lògica de la possessió masculina, arriben les amenaces de Mala mujer, de Joe Arroyo, La mataré, de Loquillo i Hasta que tu muerte nos separe, de Mago de Oz. I d'ací la violència definitiva de tantes cançons que descriuen allò que abans s'anomenava eufemísticament crim passional i que bàsicament són homes assassinant dones. Aquest seria el relat esquemàtic, però el mapa del masclisme és ampli i complex, sovint brutal i a vegades també subtil. Quins exemples podem trobar? A Cruz de Navajas de Mecano és un clar exemple de masclisme més sutil. La dona no pateix cap agressió, sinó que és l'espectadora de la baralla entre el marit i l'amant, però l'escena és clara, dos homes lluitant per una possessió, no importa el que vulgui ella. N'hi ha de més obvis, com el de la cançó Sí sí de los Ronaldos, que de fet és una apologia de la violació. Inclús les cançons infantils han contribuït a fixar els estereotips de gènere, com és el cas de Los días de la semana. En aquesta de los payasos de la tele, una xiqueta no pot jugar perquè ha de planxar, escombrar, cuinar, entre altres coses. En els últims anys han sovintejat debats sobre el masclisme a la música més enllà d'àmbits acadèmics i activistes. Tot i això, encara es té molt present la idea de que la dona és dèbil i inferior i és l'home qui la protegeix. Aquesta concepció és la base de moltes cançons, fins i tot algunes cantades per dones que assumeixen el rol d'inferioritat. En ple segle XXI, Toda, de Malú, va un pas més enllà. Toda, entera y tuya, aunque mi vida corra peligro. Són dones que trien la lògica masclista de submissió. Però, hi ha cançons més masclistes? Algunes persones assenyalen el reggaeton com a estil masclista. Avui en dia, el reggaeton és un dels gèneres musicals més escoltat pels adolescents. També és un dels problemes de la dona, ja que aquestes lletres transmeten un missatge opressor femení. Es basa en un llenguatge inspirat en la sexualitat i l'erotisme. Trobem diferents cançons que es mostren aquesta realitat, com per exemple Cuatro Babies de Maluma, Perra de El Illuminari o Mala Mujer de Zetangana. Aquestes cançons, com ben pogut escoltar, enfoquen a la dona com a sexe dèbil. Les dones han lluitat molt per defendre els seus drets i a dia d'avui han aconseguit molt, però les cançons amb aquestes lletres són un pas enrere. Tot i això, també té la seva part positiva, ja que no totes aquestes cançons contenen lletres masclistes, sinó al contrari. Un clar exemple és Lola Índigo, ja que transmet un missatge feminista. Les seues lletres mostren a dones fortes e independents que no tenen la necessitat de fer les coses pels demés. El masclisme és una xacra de la societat que continua sent present i per això els moviments feministes que lluiten per la igualtat continuen sent més que necessaris. Les injustícies que es produeixen en aquest sentit arriben a tots els àmbits i no en tenen de persones. Al llarg del programa hem anat comentant el masclisme en la música, des dels seus inicis fins a l'actualitat.
Podem trobar un ample ventall de música masclista, des de l'òpera fins al reggaeton, el pop, el rock i fins i tot les cançons infantils. Ara també voldríem comentar que, afortunadament, la música ha anat evolucionant al llarg de la història gràcies a personatges com, per exemple, Maria Rodrigo, compositora pionera. Avui en dia trobem lletres on la dona reivindica els seus drets i el lloc que li pertoca en la societat. Inferioritat, desigualtat, paternalisme, violència, sexisme... Cada vegada estem més a prop d'aconseguir la igualtat, però encara ens queda un camí molt llarg. M'agradaria imaginar un món on les dones són tractades amb respecte sense ninguna necessitat de menysprear-les. Doncs bé, fins ací la nostra aportació en Radio Joy. Moltes gràcies per escoltar-nos.